L'últim ple del Consell Comarcal del Vallès Oriental ha aprovat el nou programa d'actuació comarcal, un document que marca 185 accions incloses en 8 línies estratègiques que vol treballar l'equip de govern del Consell durant els propers anys. Són aquestes que poden veure en pantalla. En primer lloc, l'atenció a les persones, el desenvolupament socioeconòmic, l'atenció al medi ambient, l'especialització i optimització de la xarxa comarcal de serveis, la millora contínua i l'excel·lència, la detecció de necessitats, la participació presa de decisions del territori i també, com a últim, com a darrer punt, el fet d'afavorir el desenvolupament dels objectius de desenvolupament sostenibles. Sobre aquestes 8 línies estratègiques se centraran les 185 accions que conformen el nou programa d'actuació comarcal. D'entre totes elles, l'educació especial i les accions enfocades a la difusió, sensibilització i implementació dels objectius de desenvolupament sostenible són les que més en destaquen. Sobretot el que seria el tema de transició energètica, l'Agenda 2030, que aquí hem fet una aposta important per ajudar els ajuntaments a treballar tot aquest tema del que seria estar al dia en el tema de renovables, i no només aquest de renovables, sinó complir amb tota l'Agenda 2030, amb els diferents objectius que tenim. Però, com us deia, també jo penso que és molt important tot el tema de fer aquesta diagnosi de com està el tema de l'educació especial en el nostre territori, que aquest també és un tema que abordarem aviat. Aquest pla es va iniciar l'any 2021 amb un procés participatiu en el qual hi van formar part els ajuntaments, personal del Consell Comarcal i entitats com el Consell de la Gent Gran, el Consorci de Besòs Tordera, el Consorci de Residus del Vallès Oriental o la Taula de Concertació Econòmica Públic-Privada Vallès Oriental Avança. Des d'aquí el que fem és teixir complicitats amb altres entitats per poder fer accions al nostre territori que ajuntem empresaris juntament amb la formació professional. Llavors, aquesta és la riquesa que té aquest PAC. El programa d'actuació comarcal per aquest mandat va ser aprovat en el darrer ple amb el vot favorable de tots els grups i l'abstenció de la CUP, després que el Consell d'Alcaldies l'informés favorablement el passat 15 de maig.